Els panells de la terminal d'arribades de l'aeroport de Palma encara mostren retards de diversos vols, una situació que s'arrossega des de primera hora del matí a causa de la intensa boira que ha cobert el Pla de Mallorca. Per una banda, cares de decepció i reclamació d'explicacions i per una altra, felicitat per veure arribar, després d'hores de retard, els familiars o amics. Han tardado más de lo que tenían previsto, pero ya han llegado. Y tenía muchas ganas de verlas y el retraso ha hecho que tenga más ganas de verlas aún. Dues hores de vol i dues hores de retard. Ens han dit que arribaré 20 minuts tard i encara ha vingut una miqueta més tard. O sigui, ens hem estat allí una hora i quart, una hora i mitja. Ha llegado con hora y media de retraso. De Reus. A hores d'ara, la situació a l'aeroport es va normalitzant i el temps de retard ha disminuït entre mitja hora i una hora. I és que gairebé tots els vols d'avui s'han vist afectats, ja que no podien sortir com estaven coordinats. Això ha provocat un excés de feina per als treballadors de l'aeroport. Aquest retras al quart de gener pues, dona una convulsió dins l'aeroport perquè tens un planning fet i tot... Todo se desbarata. Y hemos tenido que cambiar bastante el trabajo para poder hacer el servicio a toda la gente que venga a la isla. Durant el dia d'avui hi ha hagut retards de fins a 4 hores i mitja i 6 vols internacionals que havien d'aterrar a Mallorca han estat desviats a Menorca i a Eivissa.